I així donem per tancada definitivament la disputa mil·lenària entre jueus i palestins. I tot gràcies als matins de TV3. 8 i 23 minuts, canviem radicalment de tema, parlem de la vacuna de la grip A. La gent no sap si posar-se la vacuna és segur. Per discutir-ho tenim avui entre nosaltres la consellera Marina Geli. Consellera, bon dia i bona hora. Bon dia. I la germana Teresa Forcades. Germana, bon dia i bona hora. Bon dia. Les multinacionals ens menteixen. Perdoni, és que jo no he dit res de multinacionals. Per si de cas. Deixi-la córrer, senyor Cuní. Aquesta dona està obsessionada amb les teories conspiratives. Que si la grip A, que si Jesucrist... a més, jo porto uns documents que demostren que la vacuna és fiable. Jo també porto papers. Són aquests. Oh, bé. Tampoc exagerem, germana. Tampoc exagerem. Jo, per exemple, m'he posat la vacuna 4 vegades seguides i no he notat res estrany. Perdoni, però li surt sang de l'orella. Per com? Bé, però ara no estem parlant de mi. Jo el que li recomanaria a la monja Forcades és que es busqui un nòvio i us deixi estar de tonteries. A la consellera li fum que una monja com jo sigui més progre que una socialista com ella. Mira, nena, si et penses que perquè portis hàbit no m'atreviré a pagar-te, vas molt equivocada. Doncs si es pensa que perquè sóc monja no em defensaré, doncs també s'equivoca. Senyores, si us plau, si us plau, per favor, per favor, per favor, no, no es pot, no, no. Senyor, on són? Aquí. Senyores, això no ho puc permetre. No ho puc permetre. Anem a publicar, per favor, als matins. Prou, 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 prou! Perdoni, però és que m'he deixat portar. Home, ja! Perdona, Josep. El meu programa, les coses no s'arreglen així. Per tant, pregaria que entri la piscina de fang! Yeah!